Aquesta és una discussió i una decisió que no s'ha de prendre unilateralment. Pirineu pot aprofitar-se de la projecció internacional de Barcelona per posar-se en el mapa internacional dels esports d'hivern. Barcelona és una gran ciutat que ha de liderar projectes ambiciosos i solvents, amb decisió i amb serietat. No podem anar improvisant en funció d'interessos polítics particulars en cada moment. Barcelona ha de ser el motor de tota una regió i estar al capdavant dels grans projectes col·lectius. Barcelona es convertiria en l'única ciutat del món que hauria organitzat els Jocs Olímpics i Paralímpics d'estiu i d'hivern. Jocs d'hivern que serien, per cert, els primers Jocs d'hivern càlids. The First Warm Winter Olympic Games. Ja tenen l'eslògan. Creiem que cal avaluar l'impacte de presentar la candidatura, però també l'impacte de no presentar la candidatura. Les dues decisions tenen conseqüències i nosaltres el que demanem és que de forma conjunta i participada avaluem. No votarem en contra perquè jo no vull votar en contra d'aquesta candidatura ni tan sols a l'hora de constituir una comissió. Farem una abstenció. Però volem marcar distàncies en les formes i en els fons, en els termes que estan plantejats. Em sembla aberrant que plantegin que la discriminació que pateix el Pirineu en relació a infraestructures i serveis bàsics s'arregla fent-li un xantatge a aquest territori muntant uns Jocs Olímpics. No és una opinió nova, no és res més que el que hem dit en campanya electoral i no és res més que el que apareix en el nostre programa. Nosaltres tenim un mandat, tenim un compromís. Nosaltres vam dir que no estàvem a favor d'impulsar aquesta candidatura.